Més assumptes treballen en grans corporacions entre setmana i com a voluntaris quan arriba el dissabte. És el programa de voluntariat corporatiu que té actiu la nostra comunitat. El personal de grans empreses com IBM, Bancaixa o Telefònica dedica part del seu temps al servici de la societat. Javier treballa en l'autoritat portuària durant la setmana i ara dedica el cap de setmana a treballar com a voluntari mediambiental en el llit del riu Túria. Me encantó la idea. Si puedo hacer algo además con lo que aprenda hoy, pues a partir de ahora comprometerme de alguna forma, pues perfecto. 225 voluntaris com estos que veuen de 14 empreses de la Comunitat Valenciana estan participant en este projecte. L'objectiu és que la societat s'implique en la conservació i la millora dels nostres rius. Pues la respuesta es bastante buena. Muchas veces las empresas se sorprenden del movimiento solidario que existe dentro de sus propias organizaciones. Es algo positivo para la propia empresa también, la gente está muy motivada, muy implicada. Pues veure el bo que tenim encara així en València, uns rius que estan bé, se podien millorar, però bueno, poquet a poquet ho farem. Una acció que realitza conjuntament al Vinalopó, a Alacant i al riu Millars a Castelló i que forma part del programa de voluntariat corporatiu de la comunitat, promogut per la Conselleria de Justícia a través de Fundar. Els següents protagonistes reclamen